Des del Centre Cívic del Barri Vell de Girona us informem que la nostra associació s'adreça principalment a la gent que ha tingut un ictus i que ja ha fet les rehabilitacions. Llavors arriba a casa i es troba que hi ha que és difícil de sortir-ne. Per tant, nosaltres fem activitats i comprenem que aquestes activitats, encara que en fem moltes a Girona, se tenen que fer cada vegada més al territori. Per exemple, com la teràpia aquàtica, que es pot fer a diferents pobles perquè tenen piscina municipal. Llavors, des de la piscina, nosaltres posem un professional i ensenya com la gent es pot banyar-se. Quan s'acaben les nostres sessions, vol dir que aquella persona sap com ho té que fer. Per tant, pot continuar per si sol, poder anar a la piscina, fer amics i sortir de casa, que l'important és no quedar-se amb ella. Nosaltres podem fer activitats cognitives, però també fem activitats d'oci, com pot ser el taller d'origami, que és de papiroflèxia. També fem tallers per grups d'ajuda mútua, tant de pacients com familiars. Actualment estem preparant també poder fer cursos online. Per exemple, el primer que podem fer és facilitar la formació perquè es puguin fer cursos, per exemple, de cuidadors o de logopedes. Per tot això nosaltres estem oferint des del Centre Cívic de Girona, però oberts i ho comprenem que ho tenim que fer acostant-se a la persona que ha patit un ictus.